El passat dissabte va tenir lloc a Barcelona la presentació del llibre Palabras para un toro sin voz, antologia en què nombrosos autors mostren el seu rebuig a una festa anual en què un toro és alancejat a Tordesillas amb el pretext de la tradició. El llibre publicat per Edicions Hades recopila textos i relats de nombrosos escriptors que des del profund dolor i ràbia d'observar tant injustícia argumenten en pro de la seva abolició. Palabras para un toro sin voz reuneix referents culturals que han volgut col·laborar per aconseguir posar fi a aquesta salvatge tradició. Rosa Montero, Soledad Puertolas, Ruth Toledano, Esther Busquets o Asier Triguero, entre molts d'altres, han participat de manera totalment altruista. L'escriptor i cofundador de la plataforma creada per lluitar per l'abolició d'aquest espectacle, Julio Ortega Fraile, va ser l'encarregat de presentar la iniciativa a Barcelona. Julio Ortega va apel·lar a l'obligació moral com a espècie per posar fi a aquest espectacle ancestral del que va qualificar com el patiment infinit d'un ésser viu. Va recalcar que aquest sagnant espectacle trasllada un profund missatge de violència a la nostra societat i a futures generacions. Lo que me duele es que este tipo de tradiciones y de costumbres atentan contra nuestra dignidad y nuestra ética. O sea, no podemos convertir en negocio, en espectáculo, en diversión, algo que supone un padecimiento infinito de un ser vivo y luego un ensalzamiento de la violencia. Porque al final, la violencia da exactamente igual quien sea la víctima. O sea, es violencia en sí porque queda calificada por el hecho y nosotros somos responsables, o sea, nosotros somos conscientes de las consecuencias de nuestros actos. Nosotros sabemos lo que le estamos haciendo a ese animal, nosotros sabemos que estamos trasladando un mensaje de violencia a la sociedad cuando permitimos eso, y dentro de esa sociedad están los niños. Julio Ortega també va destacar que el llibre neix amb l'objectiu d'il·luminar l'univers fosc que envolta el Toro de la Vega i es va mostrar convençut que s'aconseguirà abolir aquest festeig, perquè, segons va afirmar, units som invencibles. El fundador, juntament amb l'escriptor Ángel Padilla, de la plataforma per la seva abolició, Manos Rojas, va insistir que no deixarà de lluitar fins a posar fi a aquesta aberració fora de lloc en una societat moderna. Al costat del periodista van estar Carlos López, president de Libera, José Luis Victoria, escriptor i responsable d'Hades, editor del llibre, Carlos Azagra, dibuixant i guionista col·laborador des de fa més de 20 anys a la revista El Jueves, Jesús Juste, diputat de l'Esquerra Plural al Congrés per Xà, i Núria Carol, metge biòloga referent en el món de la defensa animal. Així mateix, Nieves Camarero, expresidenta de Libera, va aportar la seva experiència més sentida en el naixement de les protestes a Tordesillas contra el Toro de la Vega. Durant la presentació del llibre, Jesús Juste, diputat al Congrés pel Xà, va anunciar que és el moment que altres diputats entrin a l'Associació Parlamentària en Defensa de los Derechos Animales per reactivar-la i dinamitzar-la, i que sospita que un dels primers treballs d'aquesta associació serà conscienciar altres diputats i senadors de la barbàrie que suposa mantenir el torneig del Toro de la Vega. Ahora es momento de que otros diputados nuevos entremos en la asociación y que entre todos volvamos a dinamizarla. Ya estamos, entre comillas, conspirando un poco para ver cómo podemos relanzar la asociación, y yo espero que en las próximas semanas podamos ya lanzar las primeras iniciativas al respecto. Y sospecho que la primera iniciativa o una de las primeras iniciativas va a tener que ver con el torneo del Toro de la Vega. L'obra és un crit de raó, justícia i llibertat posat en la boca d'unes víctimes que no poden emetre'ls. Palabras para un toro sin voz és un dir prou a un crim legal emparat en allò considerat cultura i tradició.